La cantant de Barbados, Rihanna, no ens deixa de sorprendre. Recentment ha publicat el seu nou videoclip Work i la veritat és que un cop més ens ha agradat i molt la cançó i també ens ha cridat l'atenció el seu look super sexy. A part, sorprèn això de fer dos videoclips en un. No trobeu? La cançó comença en aquesta mena de festa on veiem a tothom ballant de manera sensual. El mateix vestuari de la Riri és d'allò més sexy. De fet, hem vist que aquest modelet formava part de la col·lecció de Tommy Hilfiger d'aquest any 2016. En aquesta macrofesta es veu un ambient molt caldejat. Begudes, coses diverses per fumar... I un cop acaba aquesta part, comença de nou la cançó. Com veieu, on es veu la Rihanna i el Drake ballant de manera sensual. A molts els ha cridat l'atenció la transparència de la seva samarreta on s'endevinen els seus mugrons. A d'altres, tampoc tant, perquè ja ens té una mica acostumats a insinuar els seus pits. Mireu, si no, la samarreta que es va posar per anar a un partit de bàsquet sense sostenidors. Ei, que cap problema, eh? Tothom es vesteix com vol. Uns dies abans que sortís el seu nou videoclip Work, del qual us hem parlat, així anunciava ella al seu Instagram la data del llançament. Toma, twerking! I sí, és o no és per posar-se malalt. Però si allunyem una mica la figura de l'estrella o la icona del pop, sabem qui és realment la Riri? En realitat es diu Rihanna Robbie Rihanna Fenty. Va néixer el 20 de febrer de 1988. Té 28 anys i tot i que ara viu entre hotels, escenaris, gires i aeroports, sembla que no perd la seva essència de Barbados, la d'aquella noia adolescent que respirava i lluitava pels seus somnis. Quan li pregunten què és el que més troba a faltar, ella diu: "Trobo a faltar el menjar, la meva família, els meus amics." Una jove Rihanna entrevistada a Barbados, la seva terra natal, recordava quan va conèixer la Beyoncé, que li va semblar una noia no només bonica per fora, sinó també per dins, i que tot l'èxit que tenia, el més important, era ser humil. I és una gran persona. Ella és superfan de Madonna, i és, sens dubte, una gran estrella individual, com la mateixa Madonna o la Beyoncé. Diuen alguns crítics de música que no se sap ben bé si és una gran cantant, artista, actriu o una fashion woman, però ja és una gran icona del pop actual. Sigui com sigui, nosaltres creiem que és una barreja de tot plegat i la seva música ens encanta.